Bona tarda, diputades i diputats. Reprenem la sessió ordinària de la Comissió d'Interior i passem al quart punt de l'ordre del dia, que és la compareixença del senyor José Antonio Pérez Pérez, coordinador del sector de trànsit de Mossos d'Esquadra de Comissions Obreres de Catalunya. Primer intervendrà el compareixent, té un temps màxim de 30 minuts i després intervendran els grups per preguntar-li, per fer consideracions i vostè podrà després respondre amb un temps màxim de 10 minuts. I per últim, si algun grup té algun aspecte que no ha quedat clar, li tornarà a repreguntar. Doncs, quan vostè vulgui, pot iniciar la seva compareixença. Bona tarda, diputades i diputats. Bona tarda, president, totes les persones que formen part de la sala. Salutacions als nostres comandaments de trànsit per assistir a aquesta compareixença. Tal com ha dit el president, jo soc el Josep Antoni Pérez, soc actualment el responsable del sector de Mossos d'Esquadra a la Federació de Serveis a la Ciutadania de Comissions Obreres de Catalunya. I una mica la tasca que vinc a desenvolupar avui, aquesta tarda, seria una mica aportar la visió que tenen els treballadors des del punt de vista de l'experiència, entre altres coses perquè jo mateix, tot i que sigui sindicalista, no estic alliberat, estic treballant i puc aportar una visió del carrer amb total garantia que conec perfectament el funcionament. D'entrada vull aportar agraïments. Agraïments des de la Federació de Serveis a la Ciutadania i en concret del sector de Mossos. Volem agrair a aquest Parlament un tema que per nosaltres ha sigut molt important. Gràcies a l'empenta, gràcies a les hores de reunions, gràcies a hores i hores d'escoltar problemes que ha tingut el trànsit a les nostres carreteres, s'ha aconseguit revertir una decisió que per nosaltres era primordial, era no tancar els sectors de trànsit. Hi havia uns sectors que estaven afectats per un pla que es va generar fa uns anys i que es pretenia fer efectiu l'any 2026. Aquest pla pretenia una mica recentralitzar els serveis de trànsit amb tot el problema que això comporta. Nosaltres hem tingut una tasca molt directa en intentar revertir aquesta situació i torno a dir, moltíssimes gràcies en nom dels companys i companyes de l'especialitat, sobretot de l'especialitat que formen part dels sectors que estan en aquestes destinacions, perquè hem de dir que en principi no es tanquen els sectors i això és d'agrair gràcies a l'empenta que ha tingut, entre altres coses, aquest Parlament de Catalunya i en concret molts grups parlamentaris. A modo d'introducció, la meva compareixença formarà part de dos blocs, estarà dividida en dos blocs. El primer bloc farà una petita introducció sobre una mica com el nostre punt de vista, no de les estadístiques ja s'han parlat molt, però sí que nosaltres podem aportar una visió real de que, a veure com funcionen aquestes estadístiques, saber exactament com l'accidentalitat està influent a les carreteres des del punt de vista dels treballadors i intentar aportar una visió poder una mica més real i no tan tècnica. I el segon bloc serà un bloc poder una mica més llarg. D'entrada, si demano disculpes, es dono massa informació, però penso que és necessari que tinguin coneixement d'aquesta informació, degut a que la gran majoria de les persones que formen part de la plantilla del cos de Mossos d'Esquadra en l'especialitat de trànsit, com a mínim la gent a la qual parlem nosaltres a tota Catalunya, es traslladen que hem de dir això i penso que s'ha de dir perquè s'ha de dir i està passant. Bé, segons el propi Servei Català del Trànsit, les causes principals de l'accidentalitat són la distracció i la velocitat, i efectivament és així. Deixi'm destacar la feina que està fent el Servei Català del Trànsit. Està deixant la pell, ho corroboro, està fent l'impossible, és un esforç titànic i vull deixar-lo clar i manifest en aquesta sala. Segons les estadístiques, el número de morts en les carreteres catalanes s'ha reduït en un percentatge molt petit. En canvi, l'accidentalitat i la mortalitat s'ha augmentat gairebé el doble, si no m'equivoco, a autopistes de gran volum i en concret a l'autopista AP7. Hem de remarcar que parlem de víctimes quantificades només les primeres 24 hores. És un fet que vull remarcar
perquè nosaltres pensem que comptar les persones mortes només en 24 hores és un fet que, com a mínim, deixa molt que dir, perquè si una persona mor al cap de 24 hores, al cap d'una setmana o al cap de 10 dies, lògicament, per nosaltres, aquesta persona ha mort com a conseqüència de les ferides per l'accident de trànsit i això és un tema molt... Bé, per aquest motiu cal actuar amb molta celeritat, però també amb precisió quirúrgica. Mentre se solventa el problema, que ja s'ha parlat anteriorment, de les infraestructures, del volum de trànsit que passen per les infraestructures, alguna cosa el cos de Mossos ha de fer. Nosaltres som els encarregats precisament de vetllar per la seguretat de les persones, hem de treballar en aquest sentit i alguna cosa el cos de Mossos ha de fer. Era d'esperar que després de l'alliberació dels peatges i amb el cost de la vida tal com està, els conductors optessin per utilitzar vies del volum com poden ser les autopistes. Això no és una notícia nova, això ja estava anunciat i perquè sí, ens ha arribat i diguem-ne que no hem tingut la capacitat de tirar endavant. Parlo des del cos de Mossos d'Esquadra. Tot plegat suposa un increment exponencial del volum de turismes, però també de vehicles pesants a les vies. És del tot necessari i urgent reduir el volum de trànsit a les autopistes AP7. La reducció de la velocitat és una prioritat, però també hem de dir una cosa. Les mesures que fan referència a l'àmbit de la velocitat, benvingudes siguin, estan molt bé, encara, ojalà fossin més, però no diguem-ne que no solucionaran el problema de ple. És una tasca molt bona, però del tot no solucionarà. Bé, les infraccions de trànsit estan a darrere de molts accidents. Les distraccions, la velocitat, però també el consum d'alcohol i de drogues tenen molt a dir i cal actuar contra aquestes conductes de forma eficient. Els controls preventius s'han d'augmentar a qualsevol hora i a qualsevol dia. Avui en dia els controls preventius brillen per la seva ausència. No podem dir que sí que es fan, però moltes vegades es queden amb el paper per falta de personal. No podem oblidar que moltes d'aquestes infraccions són comeses per vehicles pesants, però no perquè el sector del transport tingui cap tipus de culpa, tot el contrari. Vull llançar una premissa i és que, lògicament, els conductors són conductors i el fet que condueixin camions no comporta que la culpa tingui el sector de transport, tot el contrari. De vegades el sector de transport està treballant en condicions pèssimes, condicions laborals molt complicades, simplement perquè hi ha empresaris que volen guanyar-se la vida o volen fer competència deslleial i això comporta que els treballadors estiguin moltes vegades explotats en aquest sentit. Les infraccions relacionades amb els temps de conducció i descans s'han incrementat. Aquestes infraccions augmenten les distraccions per cansanci dels conductors i augmenten el temps de reacció davant de qualsevol incidència que puguin tenir els vehicles i sobretot els conductors. Però no només això, també la distància de seguretat és un gran problema que s'ha d'abordar de forma imminent per evitar encalços entre camions. És una imatge molt familiar, anar per l'autopista i trobar camions enganxats uns als altres, incomplint la normativa que diguem-ne, regula les distàncies de seguretat entre vehicles. Qualsevol incidència d'una frenada d'un senglar, un gos, un altre vehicle avariat, pot provocar que efectivament un camió encalci darrere l'altre i tinguem problemes molt amples. Per altra banda, cal incrementar la presència policial a les àrees de les autopistes per evitar actes delictius que comporten un elevat risc per als transportistes. També els tenim que defensar, estan treballant a la carretera com nosaltres. I per la resta de vehicles. Les persones que cometen aquest tipus d'atracaments a camions condueixen vehicles d'alta gamma, a gran velocitat, i això és un sinònim d'accident a l'autopista. Tal com diu el comissari, ho ha dit perfectament, nosaltres no tenim per què jugar-nos la vida ni posar en risc la integritat de les persones a les autopistes per perseguir aquest tipus de persones. D'altra manera, s'hauria de fer incidència que aquest tipus de persones no treballin al llibre albedrío d'aquesta manera. Bé, ara parlaré en principi de lo que són les condicions laborals que tenim al cos de Mossos d'Esquadra i els donaré una visió sota el nostre parer, sota la nostra experiència, per la qual cosa no diem cap tipus de mentida, de com està treballant avui en dia l'especialitat de trànsit. Permetin dir que l'any 2000 es va desplegar com a primera competència a l'àmbit de tot el territori de Catalunya l'especialitat de trànsit. Va ser la primera especialitat en ser desplegada totalment a Catalunya. Des d'aquests moments, a partir de l'èxit que va tenir aquest primer any, l'especialitat anava molt bé, s'anaven fent promocions, s'anaven fent formacions,
tot anava molt bé, però no sé què va passar, que a partir de l'any 2006, a partir d'aquí va entrar una regressió, la qual, ara per ara, ens ha portat fins al moment en el que estem. Té motius i ara es parlarem. La situació al cos és crítica. La manca d'agents es genera greus problemes a totes les unitats. Problemes, en molts casos, que deixen en evidència la manca de seguretat dels agents i, per tant, dels propis ciutadans. En quant al trànsit, la manca de personal, però sobretot de mitjans materials per desenvolupar les tasques pròpies de l'especialitat, es tradueix en un elevat risc de la seguretat viària, no només per als ciutadans, sinó també per als agents que comporta l'especialitat. Comissions Obreres, som l'únic membre de la Confederació Europea de Sindicats Eurocop. Ja no fa gaire van tenir una compareixença també aquí en aquesta sala. Ara per ara som els únics que representen el cos de Mossos en Europa i els puc dir que jo mateix he participat en taules de treball en Eurocop. Hem posat a sobre la taula les condicions laborals i les condicions tècniques, materials, vehicles, etc. en altres policies de tota Europa i els puc garantir que avui en dia el cos de Mossos està molt allunyat del funcionament de moltes policies, com a mínim les pioneres, no parlo d'altres. La societat representada en aquest Parlament té dret a saber que la seva policia de trànsit és precària, està mal equipada i està maltratada laboralment. És a dir, que treballa al límit de les seves possibilitats i tot això s'ha de saber. Ha de saber que la seva policia vol, però no pot donar el servei que s'hauria de donar. És del tot impossible. Vull remarcar que les reivindicacions del nostre col·lectiu no busquen repercussions econòmiques, no demanem diners per als companys de trànsit. Només busquem condicions dignes de treball que permetin garantir la seguretat de la ciutadania quan circulin per les carreteres. Tan sols això. En els darrers anys, la manca d'inversió en els diferents serveis públics ha sigut més que notòria. En el nostre cas, la Conselleria d'Interior no va invertir en el seu temps a l'especialitat i, com s'ha anunciat en multitud de vegades, la manca d'inversió ha fet que afecti de ple ni més ni menys que la seguretat viària. L'immobilisme, l'enrocament indefinit i la falta de previsió en quant als recursos personals i de materials que s'ha dut a terme des de la Divisió de Trànsit, sumada a la manca d'inversió, ens ha portat avui en dia a la situació en la qual ens trobem. Hem de destacar que la gestió i la coordinació entre la cúpula de l'especialitat de trànsit, les diferents ARTs i els sectors que els conformen, avui en dia, sota el nostre parer, dista molt de lo que hauria de ser. Ens costa de primera mà que durant molts anys els comandaments de les ARTs i els comandaments dels sectors han fet arribar a la Divisió de Trànsit i a la Comissaria General de Mobilitat aquestes mancances han elevat les mancances de personal, han elevat les mancances de vehicles, han elevat les mancances de material i això no ha tingut cap tipus de fruit. Hem de destacar, però actualment, si no fos per la inestimable, ho he de dir, ajuda de les patrulles de seguretat ciutadana i fins i tot de les patrulles de policia local, molts accidents que concorren en vies secundàries quedarien sense cobrir amb tot el perill que això comporta. Des d'aquí, gràcies als companys i companyes de la seguretat ciutadana. Diguem-ne que ja no és cap sorpresa arribar a un accident i trobar companys de bombers fent tasques de protecció i regulació del trànsit. Arribar a un lloc, trobar els companys de bombers que fan una tasca de per si força complicada i, a més, han de destinar un o dos agents a protegir els seus equips, realment dona, com a mínim, una mica de vergonya als companys que estan treballant. Les conseqüències ja són visibles a la plantilla. A les portes de complir 25 anys, des que es va assumir les competències, ens trobem a una especialitat que té una mitjana d'edat superior a 45 anys. Una vegada més, augmenten les baixes de llarga durada com a conseqüència de malalties comunes, malalties musculars, mentals i de nervis que pateixen ells i les agents de trànsit sense ni tan sols una visita a un psicòleg ni ajuda psicològica. Aquests 25 anys sembla que ho volen celebrar una sèrie d'actes institucionals, està molt bé. Potser, sota el nostre parer, ara no toca. Potser podríem invertir aquests diners com a mínim en material i en més plantilla. La percepció dels treballadors i treballadores d'aquesta especialitat, que és la Divisió de Trànsit, fa temps que ha abandonat els seus seients. La percepció que té els treballadors avui en dia de trànsit és que tant la divisió com la Comissaria General de Mobilitat han perdut el contacte directe amb els seus agents. No hi ha contacte, no hi ha
no hi ha res, són un ente a banda, fan la seva feina, no dic pas que no, però nosaltres des de baix ens sentim totalment abandonats. Nosaltres seguim pensant que si hi ha voluntat política, i aquest és el lloc, aquesta situació es podria revertir. Com a mínim creiem que es podria fer. Bé, des de Comissions Obreres ens hem reunit en reiterades ocasions amb els diferents estaments del cos per aportar de primera mà aquestes mancances que estaven detectant a l'hora de fer els nostres serveis. Ens hem reunit en reiterades ocasions amb el cap de la Divisió de Trànsit i ha sigut infructuós i no ha hagut manera de tirar endavant, totalment impossible. Veient el resultat de les reunions, vam elevar, seguint la jerarquia del cos, les reunions cap a la Comissaria General de Mobilitat. Fins i tot hem parlat amb el propi director general de la policia i fins i tot hem parlat amb el director del Servei Català de Trànsit, que per cert està fent una feina molt bona. A totes les reunions hem anat acompanyats d'un document. Aquest document nosaltres el nomenem com a comunicació de mancances laborals i propostes de mesures de millora de l'especialitat. Aquest document s'ha entregat a totes les reunions per deixar constància per escrit de què és el que pensa la plantilla. Això s'ha entregat més que res perquè no quedi després en què hem dit o no hem dit o hem deixat de dir. Queda per escrit i això està aquí. Bé, parlem d'entrada en quant a la manca de vehicles. A l'actualitat, i per no estendre massa en aquest tema, hem de dir que no tenim vehicles. És a dir, no tenim vehicles. En molts casos, davant de la manca de vehicles, són els caps de seguretat ciutadana qui cedeixen vehicles de seguretat ciutadana a l'especialitat perquè es pugui sortir a treballar. És a dir, sortim a treballar en molts casos, en el cas que trobem un cap de seguretat ciutadana que es deixi un vehicle, que hem de sortir amb un vehicle que, a més, no requereix les condicions d'un vehicle de trànsit. Al punt hem arribat, us posaré un exemple flagrant. Aquesta setmana, al sector de Mataró, hi havia un vehicle policial de seguretat ciutadana, però estaven planificats 4 companys, o de vegades 3, de trànsit per treballar. Doncs s'han tingut que fer relleus. 2 companys 4 hores i 2 companys 4 hores. Això és, a banda d'indignant, és molt perillós per tothom. Fins i tot els comandaments regionals, el que nosaltres anomenem Pentes 80, Pentes 10, etc. No han pogut sortir, no tenen vehicles, han de quedar a fer les seves gestions des de l'oficina, quan la seva funció, entre altres coses, és coordinar i treballar al costat dels agents que estan a la carretera. La solució que s'ha portat, ara per ara, ha consistit en comprar uns vehicles que eren de renting. Aquests vehicles eren vehicles que estaven molt malmesos. Ja s'havia anunciat que aquests vehicles tenien més de 450.000 quilòmetres reals, però a més suposa que la vida útil d'aquest vehicle, no ho dic jo, ho diuen els serveis tècnics de SEAT i d'altres, aquests vehicles poden superar els 900.000 quilòmetres de vida útil. Per la qual cosa, sota el nostre punt de vista, s'ha fet una despesa que no entenem, ja que aquests diners l'única cosa que estan fent és intentar reparar vehicles que han donat problemes i al final el que trobem és que són aquests vehicles que estan averiats, estan tirats en els pàrquings de les comissaries perquè en molts casos no tenen forma de ser reparats. A més, parlem d'un problema afegit. En principi, davant de la manca de vehicles de 4 rodes, podíem treballar perfectament en vehicles de 2 rodes. Som motoristes, treballem a la carretera. El que passa que no tenim casc. No podem treballar perquè no tenim cascos. Així de clar. Està molt bé els plans, la metodologia, les estadístiques, però la realitat és que no tenim cascos. El 70% de la plantilla no té casc per 2 motius, o perquè estan caducats o perquè el seu estat és tan deteriorat que no es poden fer servir. Per la qual cosa, ni tan sols amb motocicleta poden sortir. En quant a l'àmbit del personal, parlaré de 4 dades molt evidents. La diferència del que nosaltres pensem que haurien de ser 1.500 efectius per donar cobertura a les carreteres de Catalunya, davant de, penso, sota el meu punt de vista, i davant de les gestions que hem fet, tenim al voltant d'uns 900 agents, els quals no tots estan treballant a la carretera. Hi ha molts d'ells que estan de baixa i d'altres que, lògicament, estan realitzant tasques administratives i no poden sortir a la carretera. Posaré un exemple, com pot ser la regió policial de Pirineu Occidental. Des de l'any 2001, és a dir, quan van començar les competències, fins a l'any 2006, es van augmentar els efectius fins a 138 aproximadament, comptant els sectors i comptant els efectius que estaven a dintre de la RT. A l'actualitat són 70 efectius
inclosos les persones que estan treballant a la RT. La territorialitat de l'RT de Pirineu Occidental amb aquests efectius fa molt difícil la nostra tasca. Aquests fets són tanmateix extrapolables a altres sectors de tota Catalunya i per la qual cosa hem de dir que la manca de personal queda més que evident. Les conseqüències són nefastes. Citaré un exemple per tal que us puguin fer una idea. El passat mes de juliol, això ho he viscut jo en primera mà, el passat mes de juliol van coincidir les Santes i van coincidir les festes de Blanes, que són els focs de Blanes, en un cap de setmana de finals de mes, de finals d'estiu, en el qual es concentren milers i milers i milers de persones. Aquestes persones transiten, entre altres vies, per la Nacional 2 i la C32, que formen part del sector de Mataró. Al sector de Mataró, aquest cap de setmana, per cobrir totes aquestes festes, les dues festes que alhora coincidien, hi havia planificat un sol efectiu. No parlo d'una patrulla, parlo d'un sol efectiu. Van haver de tenir que reforçar aquest sector des de Mollet del Vallès amb una sola patrulla que conforma dos efectius. És a dir, van cobrir les festes de Blanes, els focs de Blanes, i van cobrir les Santes de Mataró amb dos efectius. De fet, els actes molt importants de les citades poblacions es va fer d'aquesta manera i podem dir que va ser del tot impossible fer controls d'alcoholèmia, ni fer controls de drogues, ni fer cap tipus de control preventiu, perquè lògicament no hi havia personal i el personal que estava treballant es va dedicar a cobrir les incidències que hi havia. Bé, sembla que darrerament les preguntes parlamentàries i una mica la pressió exercida en els mitjans de comunicació ha fet que la Divisió de Trànsit tregui una sèrie de documents, una sèrie de comunicats interns que per nosaltres són ordres que hem de complir sense cap tipus de dubte, protocols de control en cas d'accidents de vehicles pesants. Podem parlar fins i tot d'un pla de patrullatge integral, que s'ha de dir que és el somni de qualsevol mosso, però només això, el somni. Controls sobre les mesures planificades pel Servei Català del Trànsit. Podem parlar de controls de prevenció a usuaris vulnerables, com poden ser els ciclistes, etc. Hi ha molts comunicats que parlen d'això. Saben quin és el denominador comú de tots aquests plans de xoc, de tots aquests plans de treball? Només un, que no es poden realitzar per la manca de personal i per la manca de personal. Es queden amb un paper en molts casos. És complicat. Ens consta que l'esforç per part de la Conselleria d'Interior actualment s'està fent, ens consta. Hem parlat molt i ens consta que la Conselleria està treballant. Ens consta que el Servei Català també, hem parlat amb el Servei Català, ens ha escoltat, com a mínim ens ha escoltat, i ens consta que estan fent la seva feina dins de les seves competències. Però algú hauria de dir, dins de la Conselleria d'Interior i el Servei Català del Trànsit, que no es poden dur a terme aquest tipus de mesures perquè tot queda escrit en un paper, la gran majoria de vegades, només això. Bé, posem com a exemple els dos ciclistes que per mala sort van morir en Ofaguera en un accident de trànsit. Aquests dos ciclistes van morir en un accident d'una persona que va actuar de forma irresponsable. Es va anunciar un pla amb 150 agents, es va anunciar una sèrie de mesures, es va anunciar una sèrie de temàtiques, de controls específics, i ara mateix, després d'un temps, els puc dir que avui en dia aquests controls, com a mínim amb els papers que jo veig, no existeixen. Com podem aplicar aquestes mesures, com podem aplicar aquestes restriccions si no tenim cap tipus de personal? Es posa un altre exemple. Aquest cap de setmana, el diumenge, es munten unes mesures especials a les autopistes, en concret a la P7, i tenim un petit problema. Resulta que l'avançament dels camions sí que es podem controlar, però com que no surten els radars perquè no hi ha personal, no es poden fer controls directament de la velocitat dels camions. A més, ens hem trobat que hi ha un comunicat intern que parla d'això, el comunicat intern número 36, que es diu, a més, que es reconeix que no tenim ni la formació ni la capacitat per fer inspecció de transports i treure endavant la revisió de la velocitat dels tacògrafs. Hem de parlar de material respecte als alcoholímetres. Això és un tema molt evident. Tenim el que es diuen els alcoholímetres digitals. Els alcoholímetres digitals són petits aparells que el que fan és ajudar-nos a nosaltres a tenir una primera mesura del que una persona pot donar en quant a la quantitat d'alcohol que ha pres.
Avui en dia, tot i que siguin calibrats, aquests alcoholímetres digitals estan donant unes tasses molt per sobre del que haurien de donar, trobant-nos de vegades que un alcoholímetre d'aquestes característiques es pot donar una mesura de 0,70, per dir alguna cosa, per la qual cosa és una quantificació molt alta, i a l'hora de portar aquest senyor, convidar-lo que faci la prova de contrast, el etilòmetre evidencial dona per sota de 0,25, per la qual cosa l'evidencial sí que diu les coses com són, però el digital no tira endavant. Hem de parlar de la formació de les especialitats. Aquí s'ha parlat, he sentit ara fa una estona, que la formació en transports era més que suficients. És a dir, que 30 hores de formació de tacògraf, ho conec primerament de primera mà, 30 hores en formació en tacògraf és absolutament insuficient. Amb 30 hores, un agent del cos de Mossos d'Esquadra no es pot formar per fer una inspecció com cal i com demana la normativa. Els grups de transports que estan fent tasques de transports, actualment, si no m'equivoco, estem al voltant de 16 agents a tota Catalunya. Aquests senyors estan dividits en territoris de les CRTs i fan el que poden en diferents torns. Però ens trobem, a més, que la formació que regula la normativa europea i la formació que ha transposat la Instrucció Circular 1/2021 no es pot complir. Aquesta directiva, en el seu article 11.4, estableix el següent. Els estats membres han de garantir que els controladors estiguin ben preparats per a l'exercici de les seves funcions. Aquesta indicació la transcriu la Instrucció Circular 1/2021 del Ministeri de Transports i en el seu article 9.1 diu el següent. Donada l'especificitat i el caràcter innovador del sistema i a fi d'oferir les majors garanties de fiabilitat als administrats, els controls seran efectuats exclusivament per agents que hagin rebut formació suficient en aquesta disciplina, és a dir, i remarca, per agents que hagin dut a terme el curs d'especialitat en transports. Tot plegat hem de dir que nosaltres, dins del cos de Mossos d'Esquadra, cap dels que estem treballant tenim el curs d'especialista en transports. Bé, des de la divisió de trànsit es plantegen que les característiques del cos fan que aquest cos sigui totalment diferent a la resta de cossos policials, però mirant la normativa he mirat les excepcions, he mirat qualsevol tipus de modificació d'aquesta norma i en absolut no consta que cap tipus de cos estigui exempt de complir amb aquesta normativa. Totalment no és així. Per altra banda, com podem exigir nosaltres als conductors? Els conductors estan fent un curs de formació contínua, es diu CAP, Certificat d'Aptitud Professional, de 35 hores, que és obligatori de fer-ho cada 5 anys. Com podem exigir nosaltres a aquests senyors que facin cursos de renovació cada 5 anys de 35 hores quan nosaltres d'entrada només tenim una formació de 30 hores? No es pot fer. Bé, en un moment donat, el cos de Mossos d'Esquadra, i ho dic amb coneixement, van ser pioners en la detecció de manipulacions de tacògraf. Van ser pioners i van ser capaços de detectar les dues primeres manipulacions de tacògraf digital a tota Europa. Això va comportar que el reconeixement que va rebre el cos va ser un reconeixement molt elevat. Nosaltres, lògicament, molt orgullosos de poder fer aquest tipus de tasca, però diguem-ne que aquestes manipulacions i altres que han vingut després es va treballar d'una forma molt concreta, d'una forma molt ordenada, i diguem-ne que els agents que han treballat en aquest sentit i que han tret de la via tantes i tantes manipulacions, recordem que les manipulacions comporta que un conductor pugui conduir molt més, pugui elevar la seva velocitat i pugui descansar molt menys, això comporta que el risc a les carreteres és extremadament elevat. Els companys que estaven treballant arreu de tota Catalunya fent aquest tipus de tasques de prevenció de manipulacions, actualment ja no hi són al cos. De fet, els pocs que quedaven no fa gaire van marxar, no fa gaire, de Girona. El denominador comú és el mateix. S'han marxat de trànsit perquè els grups en els quals formaven part, tant sigui de transports com de sector, per part de la cúpula no se senten ben rebuts i tot el contrari, han tingut pals a les rodes per no parar. Bé, ja per acabar, que em queda no res, vull finalitzar la nostra intervenció sense oblidar, per supuesto, els companys del Vector. Són companys que desenvolupen tasques d'investigació de trànsit i hem de dir que són tasques d'investigació de trànsit i de resolució de motius com a causes eficients dels accidents
que són pròpies del CSI, però pròpies del CSI. Són molt bons treballant i estan fent una tasca impressionant. Hem de remarcar que aquests grups, com tots, reben el mateix tracte. Manca de formació, manca de material, manca de vehicles, manca de tot. I a més, tenim el problema de que no estan reconeguts tampoc com a grups de transports, no estan reconeguts com a especialitat, per la qual cosa se'ls encomana una darrere de l'altra, se'ns encomana una tasca darrere de l'altra, i arriba un moment que ells s'ho manifesten, no podem més. La càrrega de la feina és impressionant. Ja per finalitzar, deixem reivindicar des d'aquí el dret dels companys del vector de Mollet del Vallès, que tenen a quedar-se a les seves instal·lacions que ocupen a la comissaria del sector de Mollet. Vull reivindicar des d'aquí que ells ni volen ni tenen per què marxar del lloc que ocupen. Algú s'ha empenyat que han de marxar i no volen. No són una sobra de ningú, són els nostres representants en els jutjats. Sense ells, el cos de Mossos en els jutjats deixaria molt que desitjar. Per qual cosa, des d'aquí, ànims i endavant. President.